lo que dice. La senda está allá. Este no lo matéis, ni este, sembla que si tu vas a sortir. Ui, que tu lo mira d'ahí, ahí, hombre. Claro, rec de mirador. Donar per concluïda la, ja la professió de la Palma de Ues de Diumenge de Rams. Epa, ui, que llàstima que m'estava filmant d'Àngela, che. Sí, me caguen la sombra. Que obrint, i, pedra, I la font és de nit, i ara les estan parell de pedres que no està, eh? Bueno, acaba la ruta i així estan tots cara el mòbil.